És tan senzill com entrar a l'aplicació i triar una ruta. Després només cal recórrer els punts d'interès que recomana i veure'ls en directe. Així funciona la nova aplicació Les Rutes de les Corts, que ha de servir per descobrir la història i el patrimoni del districte. Hemos venido de Pamplona, hemos venido un poco a visitar Barcelona, las zonas más turísticas. Está interesante, pues, por lo menos para los que venimos de fuera y, pues, aparte de venir de conocer Nou Camp, yo pienso que, pues, habrá otras cosas también que en el barrio que se podrán visitar, ¿ves? ¿No? Els Jardins de la Maternitat, el barri de la Mercè o el passatge Tovella són alguns dels punts que destaquen. En total hi ha 5 rutes per monuments. S'hi poden trobar vídeos, fotografies, mapes i informació en 3 idiomes, català, castellà i anglès. D'aquesta manera fan visibles nous racons tant als turistes com a la gent que viu a Barcelona. No l'he utilitzat encara, però penso que és molt interessant, perquè ara mirem cada dia el mapa per veure on anem i quan tinguem l'aplicació serà molt fàcil d'utilitzar. Del barri coneixem, en plan el camp, perquè cada dia passem per aquí, a Palau Reial, perquè com que tenim la Uni allà, i la illa. Sí, la illa i poc més. Aquesta aplicació et pot permetre conèixer diferents coses. A més, l'aplicació ofereix una 6ª ruta de caire històric. Porta per nom un enclavament de memòria històrica i ha estat dissenyada per l'Associació per la Cultura i la Memòria i la Universitat de Barcelona.